Sí, porque se ha hablado con ellos, se ha hablado con los centros, se ha remitido la información a los centros, los propios centros educativos se pongan en contacto bien con lo club náutico o bien con las actividades de montaña. Ya desde mar, concretamente. Cobrim un triple objectiu. En primer lloc, donem a conèixer la nostra província, la nostra gent, per a que aprenguen a estimar-la i per a que aprenguen a ficar-la en valor, que ja és un fet molt important. No es pot ficar en valor el que no es coneix, i Castelló, tots coincidim en que mereix ficar-se en valor i entenem que la millor forma de fer-ho és conèixer-la. El segon objectiu que logrem és dinamitzar l'activitat en els nostres pobles a través del turisme esportiu i així obrir noves oportunitats. Hem descobert durant els últims anys les infinites possibilitats que l'esport dona al territori per a desenvolupar-se. I un tercer punt, després de donar a conèixer i de dinamitzar l'activitat, és també ajudar a crear dins de la gent jove hàbits saludables.